Va ser tu, no, Ernest, que durant 15 dies vas estar amunt i avall de Catalunya, pràcticament moltes comarques de Catalunya, gairebé totes, fotografiant pancartes, murals, qualsevol, he de mirar-ho, pancartes, murals, banderes, cartells i samarretes de l'1 d'octubre, no? I de fet em sembla que continues encara ara voltant pel país, perquè la cosa, no, com sabem tots, no s'acaba. Gràcies, amics bisbalencs i els que heu vingut d'altres llocs, per la vostra companyia en un vespre tan intens com el d'avui. Hem votat, va començar com un divertimento, res més que això. S'acostava l'1 d'octubre, posem-hi que era el 20 de setembre, i em va fer goig voltar per diferents contrades del país. Volia viure al costat d'altres ciutadans aquells moments màgics i irrepetibles. Uns moments, tota una vida, somiats. Només haver sortit havia percebut una gran diversitat de mostres visuals sobre el referèndum escampades arreu. Eren tantes que vaig començar a fotografiar-les. D'aquí a pensar que era un material que podia ser convenient aplegar-lo en un llibre, va haver-hi un pas. Poseu-hi que 2 o 3 hores. A quina editorial amiga oferir-lo era una pregunta que em neguitejava aquell primer dia. Mentre hi donava voltes, els amics Xavier Cortadellas i Judit Pujador, d'Edicions Cirillà, em telefonen per veure'ns que volen parlar-me d'un projecte que no té cap relació amb el meu. No obstant, penso, ja ho tinc. Quan ells hagin acabat la seva exposició, jo els faré la proposta que tinc al PAP. Efectivament, l'endemà ens trobem, els en parlo i ens posem a treballar. Avui presentem en societat la criatura fruit d'aquella trobada. Cal dir que a partir de l'acord no paro d'anar amunt i avall, com acaba de dir en Xavier, o en Xavi, em sembla que t'hem de dir així, a la Bisbal, d'anar amunt i avall del territori. L'1 d'octubre és a la cantonada, per tant no puc badar. Ho faig per prendre el pols del país, tot compartint, ho dic a la presentació del llibre, amb tants i tants ciutadans, la civilitat, la il·lusió, l'alegria, el somriure, l'esperança, la força, la generositat, la revolta, la decisió, les raons, l'orgull ben entès, els anhels acumulats durant anys i panys, els anhels novells també, l'activisme gens secundari de les dones, les paraules exclamades al carrer, les paraules que s'hi podien llegir, les banderes al vent, la dignitat. Durant aquells pocs dies rodo per 33 comarques, gairebé totes, i una colla de pobles. Al llibre hi surten 107 municipis. És veritat que ho fan de manera poc harmònica. És a dir, n'hi ha molts més de la meva comarca, el Pla de l'Estany, i de les que poc o molt hi veïnegen. L'explicació és senzilla, no en busquéssiu cap altra. Cada nit torno a casa a fi de no trobar-me lluny de tot allò que aquells dies s'hi cou. Per tant, em moc molt més per Banyoles o Girona, posem per cas, que no pas per Lleida o el Pallars. Llevat d'algunes manifestacions programades i que no em perdonaria perdre, vaig totalment a l'aventura, a l'atzar, sense anar a l'encalç d'això o d'allò altre previst d'antuvi. Deixo de banda sedassades prèvies. Entenc que és la millor manera per copsar els batecs ciutadans. El capítol es tanca amb un mural protagonitzat per una urna plena de paperetes. Malgrat la violència, l'objectiu, ja ho sabeu, s'havia acomplert plenament. Algun mural o cartell el veureu empastifat o estripat per part dels que no advoquen per la independència. Podeu creure'm si us dic que mentre anava d'un lloc a un altre esperava descobrir alguna exteriorització feta per la gent unionista mostrant les seves raons, les seves propostes. Res de res. Ni murals ni cartells. Això sí, alguns ensurts en forma d'amenaça o insult. Cap altra cosa que anar en contra, destruir, humiliar, empresonar. Lamentablement, una altra metàfora de com és un dels estats que ens té sotmesos. Deixo aquestes misèries i vaig a coses positives. Per començar, agrair als editors la seva confiança, la seva paciència i manifestar la bona entesa que en tot moment hem establert i el saber fer de Pujador i Cortadellas.
També és de justícia agrair a Impremta Pagès l'ofici i l'amistat que m'han ofert, dues gràcies que no sempre es donen i menys aparellades. Més encara, remerciar a Miquel Buch, Neus Lloberes, Jordi Cuixart, Ernest Benach, Joan Rigol i Núria Desgispert les seves ratlles tan autoritzades. I encara uns mots de felicitació a Miquel Aguirre, qui ha escrit un suculent capítol dedicat a la votació del president. No us el perdeu. Sense aquestes aportacions, el llibre no seria el que és. La breu presentació que hi faig l'acabo dient que el camí que ens porta a la independència serà difícil de recórrer. Hem de comptar-hi. Potser serà llarg, no ho oblidéssim. Només la paciència i l'esforç ens duran la llibertat llargament de la gel. Us explicaré una anècdota. Jo no sabia on eren les urnes de la Bisbal, però jo fins poques hores abans de començar el referèndum no sabia qui estava custodiant les urnes de la Bisbal. Aquest secretisme, si em permeteu, aquest saber la gent que tenia alguna cosa molt important a les seves mans però que no podia saber-ho gairebé ni la persona amb la que dormia, va ser la clau de que l'1 d'octubre poguessin votar. La veritat és que el previ 1 d'octubre, quan ens van començar a fer l'estratègia de la por en els alcaldes, que van dir que ens citarien, que ai de nosaltres que poséssim a disposició dels nostres vilatans, els nostres col·legis electorals, allà jo vaig veure realment que allò no ho aturava ningú, perquè més de 700 alcaldes vam desobeir, ens van posar a les ordres dels nostres vilatans, vam obrir els locals electorals, col·legis electorals. Penso que tu sí que vas haver d'anar a declarar, la resta no hem sabut mai més res. Llavors, 5 alcaldes i alcaldesses que han hagut d'anar a declarar. Per tant, sembla ser que era una estratègia per fer por als alcaldes i alcaldesses de dir vigileu que el que us pot passar. La veritat és que no només no ens vam aturar els alcaldes, sinó que també un govern i uns consellers i un president que tampoc, vull dir, no fa falta que ho corroborem, estan tots uns a la presó, avui n'han sortit alguns, d'altres encara hi són i d'altres estan fora del país perquè a la que posessin els peus aquí se'n van directe a la presó. Llavors jo penso que també hem de posar en valor la valentia d'un govern que ha estat al capdavant, ha escoltat el poble i estan empresonats o exiliats per les seves idees o senzillament per haver posat unes urnes i que la gent s'expressi lliurement. Tot plegat formava part, jo sempre ho dic, que estem fent una revolució pacífica, que jo penso que serà l'exemple de revolució pacífica del segle XXI, i concretament el dia 1 d'octubre jo penso que hi van haver dues coses molt positives i que a mi em van emocionar molt. Una va ser la unió entre els vilatans i l'altra va ser la unió entre pobles. La veritat és que quan vaig començar a veure les imatges de Sant Julià de Ramis, de quan arriben les notícies de la tallada, directament jo em vaig posar a plorar de la impotència aquesta de dir no pot ser que tota aquesta organització, tot el que hem arribat a fer per poder votar, vinguin 10 furgones de guàrdies civils o de policies i ens els vulguin segrestar. Llavors estàvem parlant, per exemple, d'un col·legi electoral de l'Ajuntament de la Tallada que l'èxit de retirar una urna va ser retirar una urna amb 40 tristos vots. El dia 1 d'octubre, més o menys, a les 6 del matí, a la Tallada ja hi havia molt de moviment, també. I la sensació que hi havia era de clandestinitat, us ho he de dir ben clar. Semblava com si estiguessin fent una cosa, ja ho era, no? No estava autoritzada, però nosaltres mateixos teníem aquesta sensació de la clandestinitat, cosa que no havíem d'haver tingut, però és igual, potser la pressió, la inexperiència, aquesta innocència, ser com som així, no? De bona pasta, ens va donar aquesta sensació. Es va constituir, es va posar la urna, es va constituir la mesa electoral. A fora, no sé si teniu present algú de vosaltres com és l'Ajuntament de la Tallada, estem a peu de carretera, a peu de la C31, i per tant és un ajuntament que és molt i molt accessible, molt. Llavors,
doncs potser aquesta és una de les causes de que rebéssim aquest atac, diguéssim, d'aquesta manera. També s'ha de dir una cosa, i la gent, la Guàrdia Civil, tenien l'ordre de venir a retirar les urnes. I llavors el que vàrem fer va ser aquest desplegament contra una població d'un poble o d'un municipi tan petit com el que us he explicat. I nosaltres teníem allà davant, que hi ha un pati de l'Ajuntament, la canalla jugant, la gent esmorzant. Recordo que vaig treure la cafetera que tenim a dins perquè la gent es poguessin fer cafès. Bé, un aire així molt festiu, una mica amb aquesta sensació de què ens pot passar, però d'alguna manera nosaltres no crèiem que ens passés el que ens va passar. És a dir, que de cop i volta ens arribessin 10-15 furgonetes de la Guàrdia Civil, i el que nosaltres no vàrem tenir és la sensació aquesta que han comentat els companys de taula, de dir si venen o no venen, ai que venen, no. Nosaltres quan vàrem tenir aquesta sensació ja els teníem allà, i ja eren aquí. Jo, per anys que passin, recordaré els peus d'aquests guàrdies civils, antiavalots, quan caminaven, quan feien la seva marxa. Semblava, trontollava tot, gairebé. Llavors també el que recordo és que ningú va dir res, però tothom va córrer a davant de la porta de l'Ajuntament. O sigui, sense dir ni piu, tothom va córrer per posar-se allà. I d'aquesta manera vàrem fer, jugant-nos-hi al físic, perquè la gent s'hi va jugar al físic allà, doncs resistència, de manera que els vàrem tenir 2 hores de rellotge, a cops de mall, picant contra la porta d'un ajuntament de fusta. 2 hores picant a cops de mall. Un s'ha de pensar, encara que tinguin ordres, aquesta gent, realment s'ha d'actuar d'aquesta manera? Jo sé que aquesta és la meva gran qüestió i que no puc entendre de cap manera que s'hagi d'anar en ple segle XXI a cops de mall a desbotar la porta de l'entrada d'un ajuntament com el de la Tallada i com el que sigui de qualsevol altra banda. I per no allargar-me més, doncs em sumo al que han demanat els companys de taula i probablement el que penseu tots, i és tornar-nos a manifestar el dia de les eleccions, fer-ho amb totes, de la manera que ens caracteritza, d'una manera pacífica, amb tolerància i explicant que aquí a Catalunya tothom hi és benvingut. Hi és benvingut els que són de fora d'Europa, dels països europeus, però també són molt benvinguts i continuarem convisquent sempre amb molta cordialitat amb tota aquella gent d'Espanya que vulgui viure aquí a Catalunya. Moltes gràcies.